Bona tarda, famílies. Avui us explicaré com entrar al Meet des del Classroom en un mòbil, per exemple. El primer que hem de fer, hem de tenir les dues aplicacions descarregades. Aquí veieu a dalt de tot que tenim el Classroom i a la segona fila, l'última, tenim el Meet. Val? En aquest cas entrarem al Classroom. Jo entro com el meu alumne de proves i aniré a buscar la tutoria, qualsevol tutoria, que vosaltres teniu una, doncs jo què sé, agafo tercer, A. Fixeu-vos que en els mòbils no hi ha l'enllaç que us explicàvem en el tutorial anterior, però sí que tenim a dalt, a la dreta, al costat d'aquesta i d'informació, tenim la càmera. En aquest cas, cliquem a la càmera i el que fa és anar a buscar directament l'aplicació del Meet del mòbil i aquí ja ens veiem. Hola! Llavors el que hem de fer és, com a l'altra vegada, unir-nos a la reunió i aquí ja estaríem connectats a la reunió. D'acord? Espero que us funcioni. Que vagi bé.